El vaixell Aquarius ha demanat avui als governs europeus un port segur i proper per desembarcar-hi 141 migrants que va rescatar de dues pasteres que navegaven a la deriva divendres en aigües de la Mediterrània. 67 d'ells han declarat ser menors que van tots sols. La majoria fugen d'Eritrea i Somàlia. Els centres de rescat més propers serien els de Malta i Itàlia. Les autoritats líbies que coordinaren les operacions de rescat davant les costes líbies, les seves costes, informaren el vaixell operat per Metges Sense Fronteres i SOS Mediterrani que no poden oferir a l'Aquarius un lloc segur.